Bé, bon dia. Bon dia a tothom. Benvinguts a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i a aquesta jornada de bones pràctiques en administració electrònica. Saludar a les persones que eventualment ens poden seguir des del seu lloc de treball i també a totes les persones que des del territori i concretament des de Manresa també ens estan seguint a través de videostreaming, que és l'emissió en directe que fem d'aquesta jornada. Dir-vos que és una satisfacció per l'escola haver pogut coorganitzar amb l'Oficina de Processos i Administració Electrònica aquesta jornada per oferir, per trobar aquest espai de trobada en què possibilita i facilita a les persones implicades en projectes de desenvolupament d'eines corporatives d'administració electrònica, el poder estar aquí, el poder explicar i compartir les seves experiències i les seves bones pràctiques en desenvolupament d'administració electrònica. Bé, per la meva part i des de l'escola, desitjar-vos que aquesta trobada, aquesta jornada, us sigui d'interès i del tot profitosa. I tot seguit passo la paraula a Josep Ramon Marçal, que és el cap de l'Oficina de Processos d'Administració Electrònica. Josep Ramon. Molt bon dia. En primer lloc, jo només el que volia fer era agrair, fer la part, diguem-ne, relacionada amb els agraïments, diguem-ne, agrair la vostra presència, perquè demostra el vostre interès també a les persones que ens segueixen via streaming i també especialment a la gent que està a Manresa, que com sabeu el temps en allà acompanya menys que en aquí. I per altra banda també agrair a l'escola, sobretot, una col·laboració que amb totes les matèries d'administració electrònica ja ve de molt lluny, ve de l'any 2000 pràcticament, i que en el dia a dia demostra un treball molt important de difusió. La seva col·laboració és imprescindible per la difusió i la formació en una matèria que, com vosaltres sabeu, és una transformació digital. El que volem anar-hi és cap a la transformació de l'administració. Com vosaltres sabeu, per llei l'any passat l'administració és digital per defecte, i el defecte que té és que no ho és del tot digital, no? I que, per tant, anem cap allà. La tendència és anar a la digitalització. I també volia agrair a la Rosa Gallego i al seu equip tots els esforços que fan per organitzar jornades com aquesta, esforços i els ànims i l'entusiasme que hi posen en treballar perquè aquest canvi sigui possible. Veureu avui que els exemples de bones pràctiques tenen poc a veure, algunes poden estar relacionats amb els tràmits administratius, tenen a veure amb tot allò que comporta també un canvi des de la perspectiva de com l'administració pot treballar de manera diferent gràcies a l'ús de les tecnologies i no estrictament relacionat amb el que seria el procediment administratiu, que, com sabeu, això és el que més o menys tothom tenim en el cap, una administració electrònica. Deixem de fer tràmits en papers per passar-los a fer amb papers electrònics. La idea no és aquesta, realment, és a dir, sí, està bé i benvingut sigui, però la idea és realment transformar la manera de treballar, canviar la manera de treballar gràcies a l'ús de les noves tecnologies i sobre una mica la perspectiva aquella de que realment un canvi no es produeix fins que nosaltres no ho notem perquè canviem la manera que treballem, quan canvien les metodologies de treball. I res més, que tingueu una jornada molt profitosa i la presentació concreta de la jornada farà la Rosa Gallego. Gràcies. Molt bon dia a tothom. Primer comentar-vos que estem des de l'OPAE contents perquè un any més tenim la possibilitat de trobar-nos, de tornar a fer aquestes jornades de bones pràctiques en les que tenim una ocasió, si més no, per retrobar-nos a tots els actors d'aquest gran projecte que tenim, d'aquest gran repte que tenim per endavant, que és la digitalització de la nostra administració. I trobar-nos aquí, jo crec que és interessant perquè tenim l'ocasió de compartir tant els nous reptes que tenim per davant, però també els nostres neguits, les nostres dificultats i fins i tot, per què no dir, els nostres triomfs. Per tant, és un moment de compartir el que tenim avui amb aquesta jornada que farem al llarg del dia d'avui. Com ja ha comentat el Joan Ramon, és una jornada una mica diferent.
una mica diferent en el que hem primat és el que siguin aspectes novedosos. Hem primat la innovació. I això és veritat que s'ha notat, no? S'ha notat en les presentacions i ara ho veureu. I per nosaltres el que és interessant és que com que hem anat una mica més enllà, no? Amb aquesta innovació, amb aquesta forma de plantejar els projectes, amb aquesta modernitat, la nostra intenció és que puguin marcar-nos un camí, no? I que nosaltres, segons molts de nosaltres, puguem recordar, no? D'aquestes sessions algunes idees i algunes formes que s'han presentat per poder, si més no, copiar o incorporar-les a cadascú a la seva manera. Per tant, ara com distribuirem la sessió serà de la següent manera. O sigui, farem, hi ha quatre presentacions. D'aquestes quatre presentacions farem dues primer i després farem una parada per anar a esmorzar, perquè evidentment hem d'agafar forces. I jo aniré pautant en base a la durada, que tenim més o menys orientat, però ja aniré dient en base a la durada de cadascuna de les ponències. La primera ponència la farà des de la ve de la mà de la Direcció General d'Atenció Ciutadana, parlarà la Núria Vives, que és la subdirectora general d'Atenció Ciutadana. La seva ponència, vols posar-la a pujar, si vols, Núria, sí. Sí, ella es parla de la gestió del coneixement d'aquesta direcció general. Com sabem, sí, mentre vas posant-te, faig una petita descripció d'allò que ens presentaràs. Bueno, la gestió del coneixement ens emmarca, no?, tot lo que les necessitats que tenim de compartir entre tots els membres de l'organització, tots aquests coneixements, tot aquell que hem anat acumulant i que a vegades no és fàcil que això sigui, que es transmeti. Aquest és, no?, l'objectiu d'aquestes gestions del coneixement i que cada vegada hi estem més abocats. L'Atenció Ciutadana ha fet tot un projecte per transferir aquest coneixement intern i intern i, per tant, el que avui ens explicaran és de primera mà tot això, no?, com us heu organitzat i de quina manera heu arribat a tenir els grans resultats que heu tingut.